passat. Dels carrers i les ciutats, també ara en el present, però volem saber com seran en el futur. Com se va crear Barcelona? I per què els cotxes van tan ràpids en el carrer? Com seran les arbres en el futur? D'on sortir les papereres? Abans es deia Barcino i ara Barcelona. Com es dirà en el futur? Aquest grafiti ens agrada molt perquè tenen previst, creiem que tenen previst, i aquests no ens agrada perquè no tenen previst. I també no ens agrada que facin grafitis sense el permís de la policia. No m'ha agradat el fet que és molt estret perquè no poden passar molt bé les persones, però en canvi aquest que és molt ample m'ha agradat molt. M'ha agradat la de les bicis elèctriques perquè si la gent que està cansada i no pot caminar bé pot comprar una d'aquestes bicis i les pot coger per a ells el sitio on és el que està. Jo en un futur vull que els parcs siguin més grans, amb més coses i més divertits, i els tobogans que siguin més grans. Volem que n'hi hagi més vent a les parets, sobretot quan hi ha molt d'espai. I que també hi hagi més zones verdes. Aquest futur volem aquests grafitis.